Aquests dies, tots els terrassencs i terrassenques celebrem unes festes de Nadal i d'Any Nou plenes d'emocions i de significats molt diversos segons les creences de cadascú. Tanmateix, totes i tots nosaltres, sense excepció, compartim l'esperit d'alegria, de retrobament, de solidaritat que defineixen aquests dies tan especials i tan entranyables. Això és el que simbolitzen les imatges que han pogut veure fa uns moments. Corresponen a la felicitació de Nadal i d'Any Nou que, com és tradició, he anat enviant aquests dies a moltíssimes persones. Unes mans que representen moltes coses. Això és el que volen dir aquestes mans. Expressen el que ens uneix i esborren el que ens pugui separar o allunyar. Aquest és l'esperit de les festes que compartim totes i tots nosaltres i també l'esperit i la força de la ciutat que volem pel futur. Una ciutat de tothom i per tothom, que pugui ser al mateix temps molt diversa i també molt plural i també estar unida. Que lluiti per tirar endavant i per superar les dificultats econòmiques, socials i polítiques. Que sigui solidària per no abandonar ningú a la seva sort, generosa per compartir el progrés i el benestar, però exigent també per fomentar l'esforç, el talent i la feina ben feta. Que sigui capaç de somiar un futur millor, tocant de peus a terra, però sense resignar-se mai a acceptar que el futur ja està escrit i que només n'hi ha un de possible. Estem a punt de començar un any nou, el 2015. Això ens convida a l'esperança, a somiar i treballar perquè sigui millor que l'any 2014 que deixem enrere. Un final d'any marcat per l'episodi duríssim de la ventada en la qual van perdre la vida dues persones i que va deixar tants desperfectes a la nostra ciutat. Però també ens va deixar molts testimonis de solidaritat i d'esforç compartit. Vull agrair especialment als equips humans de policies, bombers, protecció civil, manteniment urbà i tants d'altres. Si mirem enrere, els darrers anys han estat difícils, molt difícils per gairebé tothom. Hi ha persones i famílies per les quals han estat dramàtics. Gent que ha perdut la seva feina o la seva casa. Gent que ha de fer front a deutes molt elevats i no sempre justos. Gent que ha hagut de tancar la seva empresa o comerç. Gent que ha hagut de marxar a altres països per començar una nova vida. Gent que no pot pagar coses tan bàsiques com la llum, el gas o l'aigua i que fins i tot passa gana. No vull dramatitzar ni tampoc amagar la crua realitat. Les coses són com són, però no hem de renunciar a canviar-les. Fins ara, el que hem estat fent fonamentalment és resistir, preservar la xarxa que ens ajuda a superar els mals moments, que dona oportunitats de futur a les persones, que dona suport als més febles. Els terrassencs i terrassenques hem demostrat una i altra vegada la nostra solidaritat i generositat, la nostra voluntat de preservar Terrassa com allò que anomenem una ciutat del benestar. Molta, moltíssima gent s'ha sumat a totes les convocatòries solidàries que s'han fet al llarg d'aquest any. La nostra ciutat respon sempre. Hi ha moltíssima gent amb la qual podem comptar. Som una ciutat de persones que donen la mà a altres persones, a tothom, sense excepció. Avui per tu, demà per mi i sempre per tots i totes. I ajuden molt, sens dubte, les entitats solidàries, amb les quals col·laboren moltíssimes persones de bon cor, gent compromesa, gent amb valors, gent que treballa pels altres sense esperar res a canvi. I els ho hem d'agrair, i hem d'estar a l'alçada del seu compromís i de la seva generositat. L'Ajuntament intenta fer-ho així, perquè volem estar a l'alçada d'aquest repte històric i respondre amb molt rigor als compromisos assumits davant dels ciutadans i ciutadanes. Hem enfortit, sobretot, la lluita contra l'atur, el sistema de protecció social, l'educació, el manteniment urbà i la neteja. Ara mateix no hi ha altres prioritats que aquestes. Això és el que necessitem. I continuarem insistint en això, encara que sabem que anem a contracorrent. Una ciutat ni és ni pot ser una illa. Vivim en una nació que forma part d'una nació de nacions, en una unió de pobles europeus, en un món molt entrelligat, ple de corrents i forces que ens influeixen poderosament. Les retallades, els rescats financers, la devaluació dels salaris, la precarietat laboral, les privatitzacions, la injusta multiplicació d'endeutament públic formen part d'aquest paisatge nacional, estatal i europeu. Hi ha qui ajuda a fer més greus i permanents els efectes d'aquesta crisi, perquè vol un model de societat més injust, més desigual, on una petita minoria concentra cada vegada més recursos i poder. Per això cal desmuntar tot el que ha significat l'estat del benestar a Europa, totes les conquestes socials i laborals assolides des de finals del segle XIX i al llarg del segle XX, amb tantes dificultats, amb tantes lluites i amb tant esforç. No podem impedir que això ens afecti, però sí podem moderar el seu impacte a Terrassa. Això sí que està a les nostres mans. I això és el que estem fent, perquè aquests anys la millor estratègia possible era i és resistir, estar al costat de les persones i les famílies per afrontar les dificultats. L'any nou, però, ens convida a mirar cap al futur i a decidir cap on volem anar. Estem a les portes, probablement, d'una nova etapa a la nostra història
que ens donarà diverses oportunitats de decidir democràticament el nostre futur. Seguirà sent temps difícils. No ens podem enganyar sobre això, però seran també temps plens d'esperança i d'oportunitats. Per fer canvis, per repensar moltes coses, per posar les bases d'un futur millor a Terrassa i a Catalunya. El 2015 ens convida a ser valents i prudents alhora, a valorar i conservar les coses bones que tenim i a canviar sense por, però amb seny, tot el que cal canviar perquè ja no funciona, perquè s'ha esgotat o perquè no serveix als interessos generals de la ciutat o del país. A mi m'alegra que vinguin temps de canvi per construir la nova política que volem, fonamentada en l'honestedat, en la transparència i en el servei a les persones. M'alegra que ens replantegem quina mena de país volem, en tots els sentits. M'alegra que puguem repensar l'economia, el món del treball o la justícia fiscal. Aquesta serà l'autèntica porta per sortir de la crisi econòmica, social, política i moral que travessa el nostre país. No només perquè canviïn alguns indicadors econòmics, sinó perquè posem en marxa la força de la nostra societat, de la nostra ciutat, al servei d'un projecte de futur que sigui realment millor per tothom. L'any nou ens planteja aquest repte, mirar endavant per buscar nous horitzons i mirar al nostre costat per trobar companys i companyes amb els quals fer el camí i construir la ciutat que mereixem i la vida que somiem. Una vida millor, de progrés, de benestar i de justícia. Aquest és, doncs, el meu desig per totes i tots, per aquestes festes nadalenques, que les gaudim amb alegria i amb generositat, que trobem la força per fer realitat els nostres somnis en l'any nou que ja és a punt de començar. Bones festes, bon any nou i bon futur per tothom.